li va tenir un cert, que crec que era 4 punts, que seria el que m'ha de morir, que el primer és el cop de l'informació, el segon és el de la televisió de l'enemic, que el tercer és el de l'educació per la pau i que el quart és el de les dones. Hem parlat, per tant, d'atenció en aquesta informació, que estem ara en aquest punt. Aquest segon punt és evident que està molt relacionat amb l'anterior. Estem generant constantment enemics, perquè si se'n van enemics, aleshores si s'hi veuen tot el que hi ha al darrere, que és un estat militar, una indústria permanent, tot això de tot. Aquí hi ha un cas molt concret que li havia posat dintre la taula, que és el cas de la desaparició de l'Estat de a l'any 1991 de la Unió Soviètica i del Tractat de Versalles, que eren els que servien com a referent bàsic per l'OTAN i pel bloc occidental. Totes les despeses militars, totes les bombes nuclears, tot el que es volgués que tenia l'Occident estava justificat per l'amistat de l'Unió Soviètica, de la mateixa manera que l'Unió Soviètica justificada per l'amistat amb l'Estat Soviètic. Però es fa, resulta que el món occidental, quan desapareix el Tractat de Versalles i l'Unió Soviètica, es queda orfe de l'enemic, i aleshores no sap exactament què és el que ha de fer. Jo em vaig llegir bastant document a l'OTAN, un any més tard i dos anys més tard, que seria el 92 i el 93, en què sentit que l'OTAN a travessar de complir una crisi d'identitat, perquè si l'OTAN seria creat per respondre al Tractat de Versalles i l'Unió Soviètica, i l'Unió Soviètica, quina era la seva raó de fer. Em vaig sentir diferent que si no fos incorporar. Era un perill, perquè hi havia una situació de l'OTAN per protegir-nos de Corea del Nord, que si no fos fora del territori, a més està molt lluny, sí, però per si de cas, per si de cas que, per si de cas actua el mateix dia que el possible, però si aquest poble té una cas, que no té una cas, sí, però per si de cas ho fa el mateix dia que encara, i que no té un cas encara de volent de l'escolar. I què, bé, per tant, la cosa és completament originària, que el Galaxi, i el de Corea del Nord, i els de Síria, i els de Sudan, els de Corea del Nord, en què bateria la mateixia i encara hi afegien i a més els nens de la incitada que greixen els 74 euros tot això l'altre. Evidentment, aquestes fotografies no eren tant per enlloc i aleshores van haver buscat a recuperar algun enemic una mica més fort que no pas aquest que anaven dient i finalment els hi va sortir un de molt estabilat i és un processó, per això és molt respectat i mirant m'entén per què en les capacitats de ciències polítiques i sobretot dels Estats Units que és un senyor que es diu Samuel Huntington que dirigia en aquell moment el centre d'estudis l'Institut d'Estudis de Relacions Internacionals de la Universitat de Harvard. És un senyor molt prestigiós i aleshores aquest senyor ja ho va dir, ja tinc el nou enemic, no cal que ho descrit més. El nou enemic és l'amenaça Concepció Bio Islàmica. Els mateixos de l'OTAN li van dir, això és el Concepció Estimant, que ja s'hi permís endavant. De moment ja en tenim prou, ja dic. I aleshores, sense cap títol de títol acadèmic, al cap d'un any aquest senyor va publicar una altra cita, es va oblidar que era el Confucio i ja ho va deixar directament en mans de l'Islam. Bé, només va caure que al cap de pocs anys es produïssin els seus resultats de l'11 de setembre, que és per això que s'ha durat, que no entrat res, no s'hi havien de ser resultats, però resultats hi van ser, entre el poder de la redacció oficial, que si no hi tens un col·loqui, hi han parlat. No entrat res, redacció oficial, per tant, però que sense, de les hores de nostre cosa, diguem que el Hunting és un tenia raó, que s'ha de la islàmica, i tot i tot. Molt bé, i a partir del moment ens posem al cap, això és l'islam occident, som de civilitzacions, guerra entre cultures, no sé com tot això. Però si et carbes una mica d'informació, ja que deia abans, et dones compte que el senyor Huntington, sí, que es va jubilar, era, com deia, el director de l'Institut d'Interrelacions Internacionals de Harvard. Però és que si segueixes observant l'Institut de Harvard, per tant, la Universitat de Harvard. La Universitat de Harvard és molt prestigiosa, però és privada. I totes les universitats privades nord-americanes s'alimenten de fons de les famoses fundacions privades. En el cas de l'Institut de Relacions de Harvard, la fundació que els alimenta de recursos és la fundació OLIM, O-L-I-M. I si tu mires què és la fundació OLIM, després la fundació instituïda per les indústries OLIM. I si mires què som les indústries OLIM, et dones compte que som la primera indústria de municions dels Estats Units. No vol dir que diguem que si no fan un temps serà tot el que fixeu que vulgueu, però la decisió d'empleat, que s'ha sigut al nivell de la indústria de de manera que a partir d'aquí, evidentment, el relació de mental i ens genera una creació de l'amic que d'en mal. Jo encara estic escandalitzat i l'altre dia vam estar fent de tenir una de por de bones i per donar-me una altra personal perquè amb aquesta idea dels atestats i del terrorisme i de l'inclinisme i de tot això s'estan fent veritables barbaritats. Recordareu que el passat mes de juliol, no del 2007, no del 2006, a la gent per la FIFRO va quedar tancat durant 24 o 48 hores i entre avions islamistes fanàtics que volien
construir una cosa que és un desig, perquè no tenia exactament com anava, però es flotaria amb una via transatlàntic i que es flotaria en prou. Des d'aquell dia ens fan anar tots com un seiet, amb una miqueta amb el líquid de plàstic a la mà i no sé quina cosa. Bé, resulta que vaig fer un informe, vam detenir 24 esclavistes, presumptes terroristes, dels quals de l'Ebre ja han estat posant en llibertat ara un any després, sense cap tipus de càrrec, ni que s'ha demostrat, ni que s'ha de reinventar el senyor familiar per augmentar aquell tràfic. Però, bueno, això és el que vam, l'altre dia estava a l'acord de Londres i ells a la Duana em van dir que no podia entrar amb dues bosses de mà, que havia d'entrar només amb una bossa de mà i que fes un viatge de lluny i les dues bosses de lluny no pot entrar. Dic, i què haig de fer? Dic, una solució. Dic, si compro una bossa més bossa de l'acord i poso les dues bosses de lluny, i igual no mostro les situacions, si no poso amb dues bosses, però si em compro una bossa de lluny, i gasto 5 euros a l'acord, lliure, a les bosses de lluny, et dic, i llavors jo em pipat com estava, li vaig dir, escolta, això perquè em dic terrorisme, em dic terrorisme, res de res. Dic, sàpiga que estava terrorisme, que no t'hi vaig explicar la història del meu contingut de l'any passat, el tio quan pregava, i dic, ara m'he de fora, explicar-me com va anar la 35 que veuen aquí, que és per cap. I el tio estava jo com una moto, i diria, aquí ho dic terrorisme, és imperiós. El tio va sortir darrere d'ell, i em volia detenir en poder de cara de l'altre. Doncs, que penso que va ser de cara de poca. Al final, em vaig perdre allà entre la multitud, i es va acabar, però és que, el nivell de sotillada, el que arriba la gent, doncs jo diria, que ens seríem això dels amics, i que ens sortirem això dels amics, i s'han disposat de ser dels seriats, en qualsevol cas. Però bé, ara he explicat, entre cometes, una heroïcitat meva que no està per aquí. Però ara explicaré una cosa amb direcció contrària, que és que sempre anem a l'edat d'una de talenta, una mica amb una mateixa direcció. Sí, ja fa anys, quan encara en la Santa de Tenc, vivia a Barcelona, i doncs una mica allà a la casa, una mica tard, però el carrer estava bastant fort, una mica tard, després de la matinada, que és altra, primera hora, però per mi era una mica tard. I aleshores, doncs, quan arribava una mica tard, el carrer estava molt fort, vaig veure que en direcció contrària en el carrer avançava allò que es diu una figura que no t'agrada trobar-te en solitari pel carrer o la terra i bé, també ho tenia vista, no t'agrada una figura així. I què vaig fer? No és una senzilla més una de prudència. Com que hi baixava, que era fer una mica de baixada, i a fer una mica de pujada, i hi baixava la mateixa direcció que jo pujava, vaig travessar el carrer, per l'altra banda, i de fet, una certa capacitat de maniobra, és que si van ens ho molt, doncs no t'agrada el tema, que va ser per fora, cosa que no trobo que no corre gent, però bé, una mica es pensaven que feia això, i aleshores, doncs, mira, jo vaig pensar, i ha signat espai de maniobra, que puja i baixa, i sentia que em baixava i em pujava, i va arribar el moment en què tot aquest corredista jo vaig arribar a captar, i és així que també hi ha temps, perquè els mentats personats que m'havia oblidat a agafar el carrer era el meu fill. Era una persona que no veia temps que tenia els valins de que hi havia temps d'anar mal vestit i els treballs pintats i les altres coses més, però a funció del curt, doncs no ho havia. Amb la qual, bueno, per una banda, et pots rebel·lar a l'aeroport de Londres contra qualsevol cosa, i per altra banda, pot caure com un estúpid amb una por que jo sempre m'he fet una culpa enorme de dir com pots haver travessat un carrer a la teva illa per no trobar-te amb el teu propi fill. Però mira, són aquelles coses que la por que em genera en el teu darrere em fan caure amb aquesta situació. De manera que, encara que breument, aquest era una mica el segon punt que es volia fer. No ens creiem falsos enemics ni bombes que es munta el senyor Blair, ni tampoc, doncs, òtoms que diuen que justifiquen enemics que en realitat no existeixen, perquè resulta que aquests elements és un senyor que cobra sol de la indústria de municions nord-americana. Hem d'intentar també en aquest sentit desmentir i no treure. Si pot haver-hi amenaces de debò, sento que aquestes amenaces de debò. Rarament tenen respecte a una militarització. Ara, a tot aquest magma, en diuen terrorisme. Però jo no crec ni un sol cas de terrorisme, ni un sol cas que s'hagi de fer més que són els militars. Si tu vols resoldre el terrorisme, què has de fer? Si hi ha terrorisme de vida de banda del nord, has d'agafar amb un senyor que vida, has d'agafar amb un senyor que són ministres que estan fent, el pot escintat amb un castell allà es torna a l'Escòcia, el temps 9 mesos negociant, que és un temps d'estació ben adequat, i al cap de 9 mesos, un dia, dos dies, dos anys, és un dia de penitència, amb els passos mals d'acord, i a partir d'aquí es va desmuntar el terrorisme d'un costat i de l'altre, i l'Irlanda, no? Que és el que s'ha de fer amb el que ha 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 de fer am
que el turisme no es monta. Amb militars a la porta no s'ha muntat més. Per tant, anem molt en compte, perquè si no, hauríem sempre una raó per justificar el militarisme. I la manera de militaritzar la societat és desmentir aquests falsos enemics. I si durant que els enemics no existeixin, dir que davant d'aquests enemics, cada militar no hi pot ser. Aquest seria per mi el fet.